El Parc de Collserola, des dels seus inicis, tenia en el seu ADN sobretot el que era la prevenció d'incendis. Hi havia tota una sèrie de finques públiques al mig del parc en les quals hi havia parcel·les agrícoles, moltes d'elles abandonades. Estem parlant del 1987-1990, es van començar a recuperar aquestes petites parcel·les. Al final, el 2013, es va aprovar el Pla Agropecuari del Parc de Collserola. Això ja va ser una gran fita, perquè aquí ja marcava 8 línies estratègiques que marcaven una mica el que volíem que fos el desenvolupament agropecuari del parc. El que volíem era que hi hagués una gestió del territori, una gestió mixta, compartida, pública o privada. La primera acció era no perdre més superfície agrícola, i va ser quan el 2015 vam conèixer a la cooperativa Arran de Terra, vam veure que sí que podia anar més, per tant, a 2018 ja va ser quan ens vam tirar a la piscina, vam fer un conveni de col·laboració amb 6 ajuntaments dels 9 del parc. Amb el temps va ser quan se li va donar el nom del projecte que coneixem avui en dia, que és Alimentem Collserola. Arran de Terra som una cooperativa sense ànim de lucre. El que fem és treballem en projectes i iniciatives que fan avançar cap a la sobirania alimentària i l'agroecologia. El que volem és treballar amb la part de la producció, de la distribució, del consum, per implementar accions que ens permetin millorar el sistema alimentari, que sigui més local, que sigui més sostenible i sobretot posar al centre les necessitats de la pagesia. El treball que s'ha fet amb les diferents administracions implicades valorem que ha anat molt bé perquè hi ha hagut molta implicació. Vam crear des del principi un espai que és la Comissió de Seguiment, que és un espai que es reuneix trimestralment i allí participen totes les administracions, que són els 9 ajuntaments, àrea metropolitana, Generalitat, el Consorci del parc. A nivell de pagesia a Collserola, pel tracte que tenim de fa molts anys, és positiu. Fa 10 anys no hi havia ni un euro de pressupost per a agricultura al parc i en aquests moments, com a mínim, estem parlant de 30-35.000 euros anuals del pressupost del parc per la pagesia. A més, s'han de sumar els diners que també estem aconseguint dels altres ajuntaments. Per tant, l'increment pressupostari és important.